Arrenquem. Si voleu posar el segell valencià de qualitat a aquestes festes de Nadal, teniu que triar la banda sonora apropiada. Que Maria Carey està molt bé, que Bing Crosby també està molt bé, però escolta, que cal posar en valor el que és nostre, el nostre d'arrel, de veritat. La selecció de Nadal és més nostra, de segur, és aquesta que tinc ací a les mans. És un treball fet amb mim, amb cura, perquè les Nadales populars que estaven a punt de desaparèixer en l'oblit es recuperen de la mà de grans artistes del folk i de la música tradicional valenciana. Una selecció magnífica de repertori, una producció musical de primer nivell i una iniciativa de la Unitat de Normalització Lingüística de la Diputació de València que anem a conèixer millor. És el Nadal del Poble, així es diu este treball. Immaculada Cerdà, de la Unitat de Normalització Lingüística de Diputació, benvinguda. Bona vesprada. Moltes gràcies per convidar-me. Bueno, què trobem en este projecte musical tan xulo? Doncs el que acabes de dir, el bo i millor que tenim a casa. El nostre Nadal és un Nadal que parla en valencià, és un Nadal que menja pastilles de moniato, que fa l'olla de Nadal, i està molt bé que disposem de tanta iconografia, perquè estem en un món global, però dins del món global hem de posar precisament l'èmfasi en allò que ens fa únics, la nostra llengua i els nostres costums. Així anem a trobar 15 Nadales de les de tota la vida. Cançons d'Argilando, cançons divertides, cançons que ens recorden per a què ens estem junts, per a sentir-nos família, i en unes versions, encara que són folks i per tant sempre pensem que és una cosa tradicional, però us van a sorprendre. Hi ha veus molt conegudes. APA, Botifarra, Carraixet, grups consolidats com la Romàntica del Saladar o Urbàlia Rurana, però a mi el que em fa més goig són les noves veus. Ahí teniu a Xavi de Vétera, teniu a Jonathan Penalba, Tatiana Prades, que és la de Arrop i Talladetes, Trompa i Fil, i tenim un conjunt també de Castelló, Sitja, que ens canten cançons de tot el repertori, des del nord al sud, i això me refereix des de pràcticament Callosa d'en Sarrià a Càlig, totes les nostres terres, però ja veureu, estan actualitzades, tot i que és folk, el folk també, hi ha un folk del segle XXI. I tant que sí. I el so i la producció musical és de primer nivell, estan ahí els companys de Més de Mil, sempre fent-ho molt bé, però qui s'ha encarregat de fer un poc la tria del repertori i buscar les veus que millor podrien fer la interpretació? Ai, sempre ens posem en les millors mans. Cridem sempre, sí, és veritat, mira, Josep Vicent Fretxina. No podia haver ningú. Ser una altra persona millor. Ell ens va ajudar en el primer projecte, que també vos hem portat. El primer projecte va ser D'on és l'Esguilando? Sí, perquè aquestes són cançons que ja existien, però que estaven molt disperses i la gent no les trobàvem. Aleshores, el que va fer Fretxina va ser buscar-les, un eix temàtic, totes parlen de l'Esguilando, totes són aquestes cançons que vas pel carrer cantant, donen l'Esguilando sin vela de dar, ompli el cabàs, i les remasteritzarem. És a dir, són antigues, remasteritzades i posades a punt, amb Convoy Records. I l'any passat farem una cosa un poquet més especial i va ser, gràcies també a Fretxina, el Àrabe Nadal, els proposarem als grups de pop i de rock actuals, que en tenim molts, i tant que sí, doncs no acceptaren perquè era així de la situació de confort, de l'espai de confort, però els que ho feren, la veritat és que ens han donat unes autèntiques perles. Tenim versions pop i rock de Pastoret i Pastoretes, de Maria Navapartera, amb les veus de Tardor, de Mox, Tardor va fer una versió de A Belém en vull canar impressionant. Ai, això m'encanta. M'encanta. La veritat és que totes m'agraden. La de Maria Navapartera, de Borja Penalba i de Mireia Vives, també és tota una joieta. Pau Alabajos. I després hi ha algunes coses molt trencadores. Herba Negra té un rap fet amb Barrabàs, i ja m'agrada molt perquè jo la cantava molt de xicoteta i també anava improvisant, i quan vaig veure que havien usat precisament la tècnica de la improvisació que té a veure amb el rap, va paréixer molt encertada. Formen un trio, esperem que hi hagi un quartet. Ojalà, que no pare, que tots els Nadals tinguem un regal com este. Estem preparant-lo, És un treball per a totes les generacions, no, Immaculada? I ja és la idea. La idea és que no són les cançons que jo cantava, però pot ser que siguin les cançons que cantaran els meus fills als meus nets, si algun dia en tinc. Mira, tenim campanetes i picarols, tenim la cançó d'Alloguer, l'Esguinaldo, d'Orxa, bueno, tenim molts Esguinaldos. Sí, tenim Massamagrell també. Eren cançons que estaven
pràcticament oblidades, s'ha fet ahir un treball com de reanimació, no? Sí, exacte. Primer, les hem buscades, hem mirat tota la discografia dispersa que hi havia, en la fonoteca de materials també, i després els hem donat carta blanca. La gent les ha fetes seues amb els arranjaments actuals, ha posat instruments tradicionals, òbviament, perquè són grups de folk, però li ha posat un puntet, un puntet molt especial. I estan per a gaudir-les, estan per a apropiar-nos d'elles novament i estan per a compartir-les. Jo voldria saber, la gent que ens estiga veient en aquest moment i vulgui fer-se en un d'estos exemplars, què té que fer? On té que acudir? Mira, nosaltres els repartim pels ajuntaments. Tots els materials que fem de promoció del valencià, ixos, cartells de rebaixes, cartells de fruita i de verdura, estan disponibles en els ajuntaments, que és començat avui a repartir-se. Van eixir els camions cap al camp de Morvedre i a l'Horta Sud. I en la setmana que ve eixiran per a tots els pobles de la nostra província. Però, òbviament, vindrà gent i es dirà «Ai, però jo soc d'Almenara», no? No m'ha arribat. No m'ha arribat. Estan disponibles en Spotify. És a dir, si voleu sentir-los en streaming, podeu. I després, des de la pàgina web de Més de 1000, estan a la venda per un preu de cost. Així, el negoci és posar el valencià on ha d'estar. A 5 euros. A 5 euros només. Preu de cost. I teniu així, mira, 15 talls diferents en els artistes que sentim més nostres. És que jo tinc una especial predilecció per Pep Jimeno, el botifarra. Doncs si sentires Jonathan Penalba, jo el vaig sentir a Pep Jimeno, quan vingué, jo soc del Gemesí, i en el concert que fa de botifarra banda, li dona veu a Jonathan Penalba, que és de l'Alcúdia. I em va borronar. I este dimarts, en la presentació que farem, va actuar Jonathan Penalba, que canta Entra, entra, mochilero, i de veritat, res a dir. Mira que bé. Te relleu, botifarra. Això és una bona oportunitat per a sentir als nostres, als consolidats, però també, com estava comentant Immaculada, aquestes noves generacions que van, afortunadament, encarregar-se de la nostra música més tradicional. Es va presentar el passat dia 5, no? El dimarts. Com va anar en la beneficència? Un esgarro. La veritat, jo tenia una miqueta de por, perquè feia fred. A veure, és necessari fred, per a presentar Nadales. És una però... Que 25 graus, de veritat. Massa fred. Jo calcularem així 250 persones en la beneficència. Estava a la sala Alfons el Magnànim, plena a vessar, la gent dreta, ho passarem molt bé. Música en directe i en acabant, pastisses de moniato i misteleta. Va estar genial. Tot arredonit. L'objectiu principal d'aquest projecte, Immaculada, és cuidar lo nostre, difundir, fer aquesta labor de difusió, de cura, de preservació de lo nostre. Exactament. A veure, preservar no és prou. Clar. La llengua ha d'estar activa i ha d'estar viva i ha d'estar present en tots els àmbits. Així que la nostra feina no és preservar, no som un museu. La nostra feina és promoure. I això és el que fem amb elles. Les portem dels segles passats, perquè moltes d'estes no saps ni en quin moment, perquè són de transmissió oral, i no saps en quin moment, saps el moment en què un folclorista les apunta en un cançoner, però des de quan no ho sé. Pot ser des del 1700? Pot ser. En tot cas, estan en el segle XXI. Aquestes són cançons per a portar en el cotxe i cantar en els xiquets, per a posar-les durant aquestes quedades familiars que tenim estos Nadals també, per a sentir-les i disfrutar-les. Tu en quina te quedaries de totes? M'has dit 2 o 3, però és difícil, no? És molt difícil, és molt difícil. Mira, jo no sé, jo és que Pastorets i Pastoretes m'agrada molt. Sí, això és un clàssic, bueno, totes són clàssiques. En aquesta versió. Ixes són molt boniques. Ja les veuràs. Jo et dic una cosa, Arropi Talladetes ha fet una versió de l'Esguilando de Massamagrell molt divertida. Molt bé. Ja no dic res més. Cada un que trie la seva. Exacte. Gràcies pel treball que esteu fent i gràcies per aquesta cura, aquest mim que poseu en cada un dels treballs. Moltes gràcies a vosaltres.